les accions que fem. Des de fa un any, un grup de mares i pares de Granollers treballa per fer incrementar les inscripcions a l'escola Ponent. El barri té un elevat índex d'immigració i, per tant, a l'escola hi ha molts alumnes d'orígens culturals diversos. Això ha fet que famílies autòctones busquin altres escoles pels seus fills, una situació que provoca segregació escolar i que ara s'intenta revertir. Per això, el curs passat, una desena de famílies van sumar-se a aquesta iniciativa que demana que pugin les inscripcions. Apostem per una entrada en bloc de famílies, com vam fer l'any passat, però també per aquelles famílies que tinguin altres escoles com prioritàries que la triïn en segona opció. Però per això és imprescindible que la coneguin de primera mà, que vegin que l'escola Ponent té moltes virtuts, que funciona molt bé, que té unes instal·lacions molt bones, que està enmig d'un parc que poques escoles de Granollers poden gaudir i que vinguin a les jornades de portes obertes. A l'escola Ponent, les jornades de portes obertes es faran el 3 i el 13 de març, però el dia 1 també es farà un col·loqui a l'associació de veïns perquè hi vinguin les famílies interessades. El fet que es facin iniciatives com aquestes ho considerem fonamental, ja que el que interessa és que, a part de la multiculturalitat que ja és pròpia d'una escola, vinguin famílies pròpies del barri a la pròpia escola i que aquestes famílies no s'hagin de desplaçar a d'altres escoles. Aquesta iniciativa s'emmiralla en d'altres del mateix tipus que s'han fet a alguns barris de Barcelona.